Hola, ¿qué tal? Buen día, amigues y amigues de Telesafor. Un día más en el Yoga a la Mar. Fue un día espectacular. Bé, hoy voldria parlar-vos del treball en lo que sería la pelvis y el alliberament de totes les tensions en la zona esta, en la zona de la pelvis, en la zona de la cadera. Directament vaig a començar una sèrie d'exercicis que podeu fer. Tot el món es pot fer, sense problema. És molt important el treball i l'alliberació en aquesta zona de la pelvis. Pensem que lo de baix sosté lo de dalt, ¿vale? Entonces, en una estructura, en la nostra estructura, com si pensàrem en una arquitectura anatòmica, podríem dir, podríem veure que els peus han d'estar ben arrelats en terra. Eixe treball, d'això ja parlarem un altre dia, però és molt important que els peus estiguen arrelats en terra i a partir d'ahí l'alineament entre els tendons, els turmells, l'alineament en els genolls, la inserció del fèmur, la cadera, la col·locació dels isquions, de la cintura, i tot això per a poder tindre una bona estructura que, no es, que mantinga la columna ben equilibrada i que això, que tot el reg sanguini funcione perfectament. Amb els anys, i per la força de la gravetat, el cos i el desgast dels ossos, el cos va pesant cap a baix. Vale? Entonces, si tenim una xicoteta desviació, perquè tots tenim al final un poquet d'escoliosis, o no som simètrics, tenim un poquet de desviació per un costat o per l'altre, això va repercutint en que el cos va cedint cap a un costat o cap a l'altre o cap avant o cap a darrere. Així que tindre consciència, molta consciència de la nos dels nostres fonaments i el nostre alineament de lo que són els turmells, els genolls, el que he dit abans, ens ajuda a contrarrestar eixa tendència al desgast, a la inclinació. O sigui, és com una contínua lluita contra la força de la gravetat. Sempre per això estem treballant contínuament els estiraments. Molt bé, dit això, insistisc en el moviment, en la soltura, en la zona pèlvica. En una tradició parlava de la importància del ball, la importància del cant, perquè són els dipolos, el quint chakra i el segon chakra. El moviment en la cintura ens ajuda a tindre una columna flexible i a tindre també flexibilitat en tota la cintura escapular, en tot el coll i en tota aquesta zona. Vale, anem a fer aquests exercicis sobre la cintura pèlvica. Llavors, el que vos proposo és que comencem gitats en terra, gitades. Llavors, començaríem en les plantes dels peus en terra. I l'únic exercici, l'únic que hem de fer és primer prendre consciència d'això. Llavors, a l'exhalar farem un moviment de lo que es diu anteversió de la pelvis, és a dir, rotarem sobre el sacre curvant la zona lumbar. ¿Vale? Si alço un moment el braç per a que ho pugueu veure. Entonces, exhalant, fem un moviment de anteversió de la pelvis, això exhalant. Això ens ajuda a relaxar el diafragma. I a l'inspirar faríem el moviment contrari. Portaríem la lumbar cap a terra. I portaríem l'aire cap al pit. A l'exhalar rotarem sobre la pelvis, traient sempre l'aire per les fosses nasals. Sempre respirem per les fosses nasals. Inspirant, portem la lumbar cap a terra i l'aire cap al pit. Exhalant, rotem. Inspirant, portem la lumbar cap a terra. Hem fet 3 vegades i una vegada més, 4 vegades. Exhalant. És com que com si volguérem apropar els glutis cap als talons. Al mateix temps l'esquena ben còmodament en terra, la zona dorsal.
I inspirant, apropem la lumbar cap a terra. Molt bé, això seria un primer exercici que ens ajuda molt a reestructurar la columna vertebral en terra. El següent exercici consistiria en, vaig a fer-lo directament, seria apropar la cuixa exhalant cap a l'abdomen. I després tornaríem en pulmons buits, és a dir, entre tot l'aire exhalant, i ara tornem en pulmons buits i inspirem. Entonces, fem 4 vegades en cada costat. En esta hem fet una, ara fem 3 més. Inspire en terra, portant l'aire cap al pit. Exhale, portant la cuixa cap a l'abdomen. I sentim com es buida tota la zona pèlvica completament. Ara, en pulmons buits, torna a portar el peu a terra. Inspira en terra i exhalant, apropa la cuixa cap a l'abdomen. Torna en pulmons buits. Molt important seguir el ritme de la respiració i aquestes indicacions. Inspira en terra i exhalant, apropa la cuixa cap a l'abdomen. I torna en pulmons buits, inspira en terra. Dic que és molt important seguir el ritme de la respiració, per una part per els beneficis fisiològics i per altra banda, perquè com vos dic, ioga és concentració. El que tractem és d'estar presents en la pràctica. Si jo estic fent un exercici i estic pensant en el que tinc que fer per dinar i el que tinc... Ja no sé si ho he fet una vegada, 3, 4... I llavors ja no estic treballant el que és la concentració, que és el principal objectiu, eh? El principal objectiu, com vos deia en una tradició. El que tractem és de conèixer-nos a nosaltres mateixos a partir del propi cos. Veiem quins desequilibris n'hi ha, quines desviacions, quines emocions es genera un moviment, un altre, i a partir d'ahir anem coneguem-nos. Un altre dia parlaré de la relació de la respiració en les emocions. És molt important i molt interessant. Bueno, continuem. Ara ens tocaria el costat esquerre. Primer inspira en terra. Exhalant, apropa la cuixa. Torna en pulmons buits. Inspire. Repetim 3 vegades més. Exhalant, apropa la cuixa. Torna en pulmons buits. Inspire. Exhalant, apropa la cuixa. Torna en pulmons buits. Inspire. Sempre muscles relaxats. Exhalant, apropa la cuixa. Torna en pulmons buits. Inspire. El següent exercici és molt paregut. La dinàmica de respiració és la mateixa. Sol és que estirem la cama quan estem amunt. Entonces, exhalant, apropa la cuixa i estira la cama. I torna en pulmons buits. Inspira. Exhala, apropa la cuixa i estira la cama. I torna en pulmons buits. Inspira. Exhale, torna en pulmons buits, inspire, i una vegada més, exhale, estira la cama, el taló va cap al cel, la cama ben estirada, el sacre en terra, i torna en pulmons buits, inspire, i ara fem l'altre costat. Inspira en terra, exhala, apropa la cuixa esquerra i estira la cama amunt. I estira el taló cap al cel. I tota l'esquena lumbar, el sacre en terra. I torna. En pulmons buits, inspira. I repetim 3 vegades més. Exhala, estira la cama. Inspira. Torna.
Inspira en terra. Exhale, apropi la cama. Estira la cama. I torna en pulmons buits. Inspire. Última vegada. Exhale. Estira la cama. Torna en pulmons buits. I inspire. Molt bé. El següent exercici consisteix en posar les cuixes cap a l'abdomen, això en una exhalació, vale? Mantenim així. A l'inspirar portem els braços darrere, inspirant. Inspirant. Obrim tot el que ens permeta mantindre el contacte dels muscles, els colzes i el dors de les mans en terra. Això seria una inspiració, tractant de mantindre tota l'esquena en terra i a l'exhalar tornem en els braços. Eh? Les cames no tornen. Exhalem. Torna. I ho repetim tres vegades més. Inspire, obri els braços. Intentar mantindre relaxat el coll. Insistis que no es tracta de portar darrere i que els colzes se separen de terra. No, no, no. Té que ser còmode. Exhale, torna. Recordeu que és un exercici per a la pelvis. Inspire i per la cadera. Amunt. Exhale, torna. I una vegada més, inspira. I torna. Molt bé. Següent exercici, juntaríem les plantes dels peus. I deixaríem les mans descansant sobre la zona interna de les cuixes, les angonals. I ahí faríem quatre respiracions. Pràcticament lliures, eh? Inspires. Sentint que únicament l'acció, el fet de mantindre les mans en la part interna de les cuixes, està donant com una indicació per a que relaxen les angonals, per a que relaxen els glutis, i que a poc vagin baixant les cames cap a terra. No n'hi ha que fer ningú esforç ni forçar cap cosa, eh? Intenta mantindre el sacre en terra i suavitzar la curvatura lumbar. Quatre respiracions. A l'inspirar, l'aire va cap al pit. I a l'exhalar, l'abdomen s'afluixa i pots sentir com s'absorbís també el baix ventre. Alguns també, igual conegueu el que es diuen mula banda, que seria el tancament de l'esfínter anal al final de l'exhalació en una xicoteta retenció per a després inspirar, portar-te l'aire cap al pit. Això seria un poquet més avançat, però si ho coneixes, si ho saps fer, et convida que ho facis. Bé, després de fer les quatre respiracions, faríem aquest exercici de manera dinàmica. Començaríem amb les cames juntes, en les plantes dels peus en terra, cames juntes, combinant-ho com tu vulguis, la respiració, deixa't anar. Eh? També ho farem quatre vegades. Primer separem els genolls, deixant que caiguin cap a l'exterior, juntant les plantes dels peus, i des d'ahí estirem les cames. Estirem les cames. I després fem el viatge de tornada. Juntem les plantes dels peus, separem els genolls i després s'ajunten les cames. És un moviment molt suau. Per exemple, pots inspirar, obrint, exhalar, estirant les cames, inspirant, obrint, i exhalant, juntant les cames. O pots triar la respiració contrària. Inspires així. Exhales i obris. Inspires i estires. Exhales i obris. Inspires i tanques. Es tracta d'experimentar. Ho fem una vegada més. Obrim.
com tu vulguis la respiració, estires, tornes i juntes. Molt bé, poquet a poquet ens deixaríem caure sobre el costat dret, jo em deixaré caure sobre el costat esquerre, per no donar-vos l'esquena, i ara estaríem ahí en aquest costat dret, un parell de respiracions, sempre hi ha que incorporar-se a poc, i després ens incorporaríem. Vale, ara farem uns exercicis més, llavors ens posaríem d'aquesta manera. La planta del peu dret estiga al contrari que vosaltres. Mira, vaig a fer com un espill, ¿vale? Per a que quede clar. Llavors quedaria la planta del peu dret, que és el meu esquerre, sobre la part interna de la cuixa esquerra. En este cas, és possible que el gluti esquerre es quede elevat i que estem un poquet incòmodes. Podeu posar, millor que un taco, jo tinc un taco, però millor que un taco, en este cas, una manta, o algun tipus, un coixí, baix del gluti dret, en este cas, eh? Entonces quedaria un poquet més compensat. Jo quedé molt elevat, però bueno, perquè tingueu una idea, així faríem, portaríem la mà dreta, la vostra mà dreta, al genoll esquerre, i la mà esquerra aniria per darrere. Inspiraríem en el centre i giraríem cap al costat esquerre. I així ens deixaríem el cos col·locat. A l'inspirar tornaríem soles en el cap. Inspirem. I exhalem girant. I això ho repetiríem 4 vegades. Inspirem al centre. I repetim. Exhalant, girem. I així exhalem, girem. I una vegada més, inspirarem en el centre. I exhalant, giraríem. Vale. Ara tornaríem i faríem una altra variant. Vaig a posar-me. En este cas, el que farem serà passar la cama esquerra, el peu esquerre, per la part externa de la cuixa dreta. ¿Vale? En principi, aquesta postura es fa així, recolzant bé el gluti esquerre en terra, tractant de que la planta del peu esquerre estiga en terra i que el genoll dret descansi en terra. Algunes persones ens costa un poquet perquè n'hi ha rigidesa en la pelvis, llavors vos recomano que ho feu en aquest cas, sempre que no es puguen recolzar els dos glutis en terra, en aquest cas ho feu en la cama que està baix, la cama vostra dreta seria estirada, ¿vale? Llavors ara seria la torsió, posaríem la mà dreta en el genoll esquerre, posaríem la mà esquerra per darrere, inspiraríem i giraríem cap a aquest costat. I faríem el mateix. Inspirant, tornaríem al centre. I exhalant, giraríem. Inspirant, tornaríem al centre. I exhalant, giraríem. Inspirant, tornaríem al centre, soles en el cap, eh? I exhalant, giraríem. I així anar 4 vegades. Molt bé. Val. I ara, per últim, en aquesta seqüència, el que faríem seria passar aquesta cama, passar el genoll, tractant de que el vostre genoll esquerre estiga damunt del genoll dret, eh? La part externa del peu en terra, i ens quedaríem així. Bueno, avui fa una miqueta d'aire, com podeu comprovar. Val. Llavors, què faríem? Posaríem les mans en terra, i sentint els dos isquios ben clavats en terra, inspiraríem apertura en el pit, estirem la columna i a l'exhalar ens flexionem.
Inspirem, estirant la columna, sentim com s'apropa l'abdomen cap a la cuixa esquerra, la que està damunt. I exhalant, abans, ens flexionem. Inspires, sentim com les vèrtebres es separen, com creix la coroneta. Insistís, no fem trampes, no portem el genoll cap al pit, no, sinó el pit cap al genoll. I una vegada més. Molt bé. Vale. No vaig a fer-ho en l'altre costat, però seria el mateix en l'altre costat. Fer tota la seqüència que hem fet, aquestes tres variants, però en l'altre costat. És a dir, seria, començaríem així. Vale? Ara seria el peu esquerre sobre la cuixa dreta. Faríem aquesta torsió. Després passaríem aquesta cama per damunt. Giraríem cap així. I després ens flexionaríem sobre esta. Vale? Vale. Però seria el mateix, estar quatre respiracions en cada costat. A lo millor en directe no ho podeu fer, però sempre podeu gravar vos els programes o veureu online i practicar-ho d'esta manera. Eh? Jo vos dono propostes per a que després ja tingueu un material per a practicar a casa. I lo interessant és que repetim aquestes seqüències perquè un va descobrint cosetes. Primer són físiques, després mentals, després emocionals, cada vegada més subtils. Vale, continuant en esta línia, ara, per a compensar, ens posaríem així, inspirem i a l'exhalar pugem la pelvis. Deixant caure el cap, si tot està bé en les nostres cervicals, deixem anar el cap cap a terra. Si tenim molèsties, portem la barbeta cap al pit. Inspirem així i ens manegem en exhalació. A l'exhalar tornem a baixar. Si vols, pots curvar un poquet l'esquena. De la mateixa manera, pots col·locar les mans en una direcció o en l'altra, en la que més còmode estigues. Eh? Molt bé, entonces, repetim. També es faria quatre vegades, d'acord? Entonces, exhalant, pugem la pelvis, deixem anar el cap cap arrere. I després baixem. En exhalació, sempre. Eh? Inspirem així. Exhalant, pugem. Prenem una inspiració així i quan fem la inspiració tractem d'activar més el sacre cap amunt. Rotar els muscles. I a l'exhalar baixem. Barbeta cap al pit. Si vols una vegada més, serien quatre. Plantes dels peus pressionen en terra, això en exhalació. Inspira, activa un poquet més la postura. I exhala i baixa. Vale. Ara compensaríem un poquet fent este moviment. Estirem la cama dreta, deixem les dues mans damunt de la cuixa esquerra, activam bé el taló dret cap arrere i des d'ahir ens queden quatre respiracions. Vigila que no et quedes massa corbat, que si no sentiries molta pressió en la lumbar, ni massa caigut cap a davant, que no faria cap efecte. Activa bé el peu de darrere i mantén la fermesa així. I ara des d'ahir, després d'haver fet quatre respiracions, si és molt intens, deixes el genoll en terra, que també es pot fer perfectament. Llavors, després d'haver fet quatre respiracions, aniríem a l'altre costat. Podeu passar per una transició, esta postura d'Adomuka, però si no, si mos costa, doncs posem el peu davant, preparem la postura i quan hi estiguem, ja siga en el genoll en terra o en la cama estirada, posem les dues mans, busquem l'equilibri, l'estabilitat i fem quatre respiracions. Activant el taló esquerre cap a davant, cap a darrere, perdó, activant el genoll dret cap a davant i allunyant un poquet aquesta cama en els muscles, en els braços. Molt bé, des d'ahir pararíem i ara ja quasi estem acabant. Podríeu posar-vos un suport. Algunes persones tenen més facilitat, això ja depèn de l'estructura de la musculatura, els quàdriceps, etc. En el meu cas tinc prou rigidesa en els quàdriceps
Llavors, la idea és sentar-se entre estalons, d'acord? I des d'ahir, a poc, anar deixant que el pubis baixi cap a terra. Vale? I en aquest sentit, anar posant els colzes en terra i tractant de relaxar el pubis cap a terra. Relaxar el cap i anar baixant. També faríem 5 respiracions tractant d'entrar el que seria el pubis cap a terra en cada exhalació. I observa com pots fer l'exhalació ben profunda, tractant que els isquions vagin cap a terra. I per últim, tornaríem. I ja per acabar, com vos vaig mostrar en una altra edició, amb una companya que n'hi havia de model, podríeu posar-vos en les cames en una paret o, si voleu, també podeu posar-vos en les cames cap amunt així. Aquesta seria una bona postura per relaxar el sacre cap a terra. Ja vos dic, poden estar les cames en contacte amb la paret, el sacre dirigit a terra, relaxar-vos així. Relaxant els muscles, respirant, exhalant profundament en el pit. Però també n'hi ha una altra variant molt bona que es diu Viparita Karani. Llavors seria, podeu posar-vos un coixí, podeu recolzar el que seria, recolzar la cintura en les mans, posant la cadera en anteversió, és a dir, aixina, sentint que els braços i els colzes estan ben recolzats en terra. I d'esta manera relaxar l'exhalació. Les cames estan relaxades, no estan tenses. Busquem una postura de relaxació. Les postures invertides són molt beneficioses. Si això ens costa, perquè ens fan mal els canells o el que siga, podem posar-nos uns coixins, així, o podem posar-nos, més o menys d'esta manera, el taco per a veure, aixina, per a poder buscar un poquet la relaxació. Bueno, jo ja em quedo així. Fins a la pròxima edició. Moltes gràcies i que tingueu molt bon dia.